a dir-me que altres hores estava per aquí. Então! Ostres, aquí hi ha una fortuna! Què és aquest soroll? Em cago en les calces! Agafo tot això i demà ja tornaré. Algú ha marxat! Assaltem el palau! Totilau i els seus homes, estic perduda! M'escapo! Reiubu, Totilau i els seus homes han pres el palau! Què dius, ara? Quina cagada! Doncs sí. Això no pinta bé. Haver de marxar i els sofrarà. L'exèrcit rus! Els russos! I ara que tus callots. Els russos! Que no organitzeu la batalla, Reiubu! El que vagin davant, que vagin darrere. Que la dreta que vagin a l'esquerra. Que la cavall que camini. I els arquers que toquin la trompeta. És un geni! Perquè era el pet. Aquesta és sorpresa. Però que encara és tapada. Com el Napoleó. No tinc ni no hi ha manera d'escapar. Dic perdut. Ataca el rei Ubu. Bé, que jo! Ara ataquem els polonès. Però tots van en direcció contrària. No s'ataca en direcció contrària. Els polonesos estem apallissant el sap. Oh, els polonesos fugen. L'exèrcit rus els persegueix. Cametes, ajudeu-me! Quina sangada! Quina escabatxina! Oh, horror! Quin munt de palos! Ai! Ubu, t'agafaré! L'escapo! Hem guanyat la guerra! A mi m'ha penjat l'orella! A veure... Ai! Quina canyada de russos! Tant i tant! Anyada! Auxili, senyor Bo! Auxili! Això no pinta bé! Jo s'enfadaran! Quina hora que tens? Anem? Ai, que vinguin a Rosa. Potser estaria bé, a veure si podem buscar una cosa. Doncs, si marxem, marxem. Ai, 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 l'he cagada ben cagada. Quin fàstic! Oh, perdona'm, maridet meu. Tallaré el cul! Auxili, socors! Oh, perdona'm, maridet meu. Salet del meu cor, reiet de Polònia. I què fas ara? El titular i els seus homes van entrar a la cova
per casualitat, on hi havia la mare i el pare algú. Ens ho taconen! Ens ho apallissen! A dintre de la cova hi ve una baralla. Té príncep Titola! Ui, ui, quin mal! Ah! Ai, ui, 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 ui! Ai! Quina pallissa! Marxem, calinyet! Sí, ja va sent hora! Correu, correu! Cametes, ajudeu-me! Quan el pare i la mare algú es van escapar, el príncep titular va dir que es fotin! Què fem? Deixem escoltar. Bueno, em sembla que no segueixen! Quin molt viu! Que maco que és la capital del barco. Naveguem pel mar Bàltic i anem cap a les costes de França. Que ràpid naveguem! Oh, quin ventet més agradable! Naveguem a una velocitat a flipar. A més, Ai, ai, que barca! bé, Estic expectant una mica. No arribem, trinquem ferm. Jo sí que vull arribar. En Can Sumoio i en Mei Sumoio. Arrieu al foc gran. Preneu un ris a les gàbies. Això! I que es fotin els àvies. Què n'és de carallot? oh, que bonic és anar en barco. I veure un traguet a la coberta! I ara pensem a França. Oh, que n'és de bonica França! Toujours l'amour et le matamouche! Ai, senyors. I jo vull un palau, No dic que sigui França, Mai es podrà comparar amb Polònia. Sense Polònia, no hi havíem pobresa. I aquí s'acaba la història del fastigós pare algú i la mare algú. Adeu! Explica la història a la llunyana terra de Polònia. Semblava ser temps de pau, tranquil governava el rei Venceslau. Mentre passava revista sense imaginar que es jugava la vida, un capità de dragons va posar en marxa la conspiració. El comte de Sandomir amb els seus homes entrava a palau. De la família reial sols quedava viu un fill tot i lau. El cavaller pare Hugo, ansiós de poder, va fer córrer la sang. I entre viandes i or així va cantar quan